Hola, el meu nom és Laura Esteban i sóc artista musa de dansa de la Comunitat de Catalunya. Avui us vull convidar a que sigueu coreògrafs de la vostra pròpia dansa, és a dir, que us inventeu un ball. Si us animeu, us dono unes petites pautes i ja veureu que us queda un ball molt xulo i molt divertit. Com podem crear una dansa per ser mostrada? D'on neix una coreografia? Quins elements necessito pensar per tal de que surti una peça interessant? A continuació et donaré algunes de les pautes que pots utilitzar per tal de crear la teva pròpia coreografia. La inspiració, la música, l'espai, el teu cos, l'atrezzo i la il·luminació i el vestuari i maquillatge. Comencem? Inspiració. Per tal de crear alguna peça artística, tens dues opcions. 1. Deixar-te anar. No pensar en res i crear des dels sentiments i emocions que et moguin en aquell precís instant. És a dir, improvisar. O tenim una altra opció, que és pensar bé i decidir quins passos vols fer. Buscar referències, fonts d'inspiració, tals com fotos, obres d'art, vídeos, un conte, objectes, la natura. Observa al teu voltant. Tot pot ser un estímul per crear. Jo et proposo la segona opció, de fixar una dansa per tal de poder ser assajada i mostrada davant d'un públic. T'animes? Pots seguir una història, una dansa més narrativa, o pot ser algo més abstracte, tu decideixes. Què t'inspira? Un altre element important és la música. Triar una música que t'inspiri, t'agradi i t'ajudi a crear és important. Actualment segur que a casa tens molts CDs, o si no pots investigar a internet. Recorda aquella cançó que t'encantava o investiga nous cantants. Analitza quin rima, quin tempo, quina melodia té i prova a buscar nous moviments que vagin d'acord amb ells. Després tenim l'espai. Per tal de jugar amb l'espai i utilitzar-lo de forma eficaç com a exercici, et proposo que en un paper marquis un recorregut, com si d'un plànol es tractés, i que especifiquis 5 punts de l'escenari per als que vulguis passar. Per exemple, jo començo des del punt 1 a la diagonal superior de l'espai escènic. Amb un tipus de desplaçament i executant moviments, em dirigiré cap al punt 2, al mig de l'escenari. Un cop arribi, donaré una volta sobre mi i em dirigiré cap al punt 3, que està a l'altra diagonal superior. Un cop allà, aniré cap al punt 4, atrevessant tot l'escenari i continuaré cap al punt 5, per la part davantera. Un cop arribat, em dirigiré fent zigzags cap al centre, on acabaré la meva coreografia. Com aniré d'un punt a l'altre ho tindré que decidir, potser de puntetes o rodolant per terra, potser corrent o saltant. Això ho tindràs que decidir tu mateix o mateixa. Analitza quin nivell vols utilitzar, el de dalt, el de puntetes, mitjà, doblegant genolls o el de baix, per terra. Investiga! Un altre consell és que investiguis el teu escenari abans d'actuar, per tal de saber les mesures, quin tipus de terra tindràs i com entraràs i sortiràs d'escena. Així t'estalviaràs sorpreses a l'últim moment. A continuació, també podem pensar sobre el nostre cos i les seves dinàmiques. Un altre element que et pot ajudar a trobar passos diferents és pensar quina part del cos guia els teus moviments. Et proposo un joc. Escriu en un paper diferents parts del teu cos. Barreja els papers i col·loca en ordre les diferents parts del teu cos que et surtin. El repte serà inventar moviments en un ordre concret que ha sigut aleatori. Per exemple, primer creo un moviment on em guia el cap, després la cama dreta, a continuació el colze i per últim l'esquena. Ja veuràs que així surten moviments nous que mai t'hauries imaginat. Un altre factor que pots utilitzar són les dinàmiques. Com faràs els moviments? Lents, ràpids, continus, tallats? L'atrezzo i la il·luminació també són molt importants per tal de crear una atmosfera a la teva dansa. Saps què és l'atrezzo? Són els conjunts d'elements que s'utilitzen en una representació teatral. Per exemple, una cadira, capses, mantes, cortines, llibres... Elements que poden ajudar a situar la teva escena i que pots utilitzar per tal de fer més rica la teva coreografia. Se t'acudeix algun? Potser els pots fabricar tu. I per últim, tenim en compte la il·luminació. També és molt important.
Amb ella pots crear ambients diferents, efectes d'ombres, moments de foscor, atreveix-te a crear. I com a últim element tenim el vestuari i el maquillatge. Per tal de caracteritzar-te a tu o al teu personatge és molt important el vestuari que portis. El vestuari és la roba i complements amb els que et vestiràs per representar la teva dansa. Pots utilitzar roba teva, d'algú de casa o que te la deixin prestats, o fins i tot fabricar-te-la tu mateix. També pots utilitzar elements decoratius com barrets, mocadors, perruques, ulleres. Aquests elements poden ajudar a la teva coreografia. Com pots jugar i incloure's a la teva dansa? I el maquillatge també és molt important si vols crear personatges ficticis o si vols ressaltar parts del teu cos en moviment. Amb aquesta guia bàsica tindràs una petita ajuda per tal de crear la teva dansa. T'animo a que un cop la tinguis convidis algú de la teva família com a públic i experimentis la sensació tan maca de mostrar algú creat per tu. Una altra possibilitat és que facis la dansa amb col·laboració d'algú de casa teva, perquè no formes un duo o un trio. Contra més sigueu, més riureu. Espero que amb aquests petits ajuts t'animis a crear el teu ball. Ara només queda assajar i repetir tants cops com necessitis, fins que sentis que estàs preparat o preparada per mostrar-la davant d'un públic i rebre molts aplaudiments. T'animes a ballar? A passar-ho bé? Vinga, molta merda!